alt contingut de bellesa molt delicada, de sorpresa pel públic i de fons bona música. Durant tot el desembre, Pep Bou ha estat representant l'espectacle Bombolla Va al Teatre Lliure de Barcelona. El resultat ha estat tot un èxit. Estic content, eh? I durant aquests dies el teatre està ple, i que això, doncs, a vegades costa tenir teatres plens, no? Però jo ho poso a l'interès i a la voluntat que el públic té de compartir això que faig. Un espectacle que li ha costat 3 temporades d'estrenar i que a priori havia estat desprogramat en 2 ocasions per culpa de les retallades. En aquesta línia, Pep Bou s'ha mostrat molt crític amb el 21% d'IVA. Diu que és una falta de respecte per la cultura, però, com explica durant l'espectacle, aquesta situació aviat s'arreglarà. Si Catalunya és independent, tindrem els més mitjans, això és evident, perquè ara en aquest moment els mitjans se'n van a Madrid i aquí no tornen. És l'única manera en aquest moment que canviïn les coses i que no estem supeditats a una forma de fer política des del govern espanyol tan maliciosa. L'espectacle Bombolla Va preveu exhibir-se a diferents parts del món, però com les condicions de cada teatre i cada país són diferents, s'haurà de modificar. A més, al març engegarà un nou projecte a Londres on es combinarà bombolles i dansa.